dia a tothom. La Federació d'Associacions Catalanes de Famílies i Persones amb Sordesa, ACAPS, us dona la benvinguda a la 29a edició de les Jornades de Formació de les Persones amb Sordesa en modalitat oral. Volem agrair, abans de tot, a la ONCE per acollir-nos al seu auditori. Nosaltres som la Sílvia Jané i la Sònia Cegarra, mares de CAP Alt Penedès Garraf, i conduirem aquest acte tan especial. Si no fa res, ens presentarem després de la taula inaugural. Abans de començar les jornades, us volem recordar que si voleu fer alguna publicació a xarxes socials, ens podem mencionar i utilitzar l'etiqueta #29 jornades a CAPS. Us recordem també que a les 10:40 tindrem una pausa de 20 minuts per al cafè que us oferirem a l'espai de davant l'auditori. Ara sí, donem pas a l'inici de les jornades amb l'acte d'inauguració. Comencem la introducció de l'acte donant la paraula al senyor Raimon Jané, president de la Federació de CAPS. Moltes gràcies. Bon dia i benvinguts a la 29a edició de les Jornades de Formació en modalitat oral de la Federació ACAPS. Realment és un honor poder inaugurar aquest espai de trobada, reflexió i treball compartit que ens permet any rere any, portem 29 edicions d'aquesta jornada, ens permet avançar en la defensa dels drets i el benestar de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment i de les seves famílies. Vull començar agraint la vostra presència. Aquestes jornades tenen sentit gràcies a la implicació de les persones sòcies de l'entitat, que formeu part del col·lectiu, famílies i també professionals, entitats, institucions, que treballem amb un mateix objectiu, garantir que la sordesa no sigui mai una barrera per al desenvolupament personal en tots els àmbits de la vida. M'acompanyen avui en aquesta inauguració persones que des de diferents sectors contribueixen de manera decisiva a aquest camí compartit. En primer lloc, vull donar la benvinguda i agrair la seva presència a la senyora Dolors Luna, cap de Serveis Socials de la ONCE Catalunya, amb qui compartim una relació llarga i extensa de col·laboració per a millorar la qualitat de vida de las personas con discapacidad. También nos acompaña telemáticamente la señora María Carmen Sacacia, presidenta de FIAPAS. Gracias, presidenta, por su apoyo y por el trabajo que desde FIAPAS se realiza en el ámbito estatal en favor de las personas con sordera y sus familias. Su participación hoy aquí refuerza la voluntad de trabajo conjunto i coordinació entre FIAPAS i la Federació ACAPS. També som nosaltres el senyor Jordi Oliva, que ve en representació de la consellera de Drets Socials i Inclusió i és responsable tècnic de l'accessibilitat a la Direcció General d'Autonomia Personal i la Discapacitat d'aquest departament. La seva experiència i visió són clau per avançar cap a una societat més accessible i inclusiva i és un honor poder comptar amb ell també en aquestes jornades després de tants anys de col·laboració amb diverses comitès i iniciatives. No és el primer cop que ens dona suport i li agraïm un cop més la seva participació. I per últim, molt important, volem destacar que avui ens acompanya la consellera de Recerca i Universitats, l'honorable senyora Núria Montserrat, a la que volem agrair especialment la seva presència. Amb la consellera comparteixo recerca a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, amb nous sistemes de diagnòstic, teràpia i medicina regenerativa per la millora de la salut de les persones. Així que per nosaltres és un gran honor que avui estigui a la inauguració de les jornades de la Federació ACAPS. A més del seu paper institucional, per si no ho coneixeu, la consellera, amb aquesta feina d'impulsar el sistema català de coneixement i talent en l'àmbit universitari de recerca, la consellera és una investigadora d'alt nivell i alt prestigi en l'àmbit de la bioenginyeria, de les cèl·lules mare i de la medicina regenerativa, amb una excel·lent trajectòria destacada i reconeguda internacionalment. Així que la seva presència avui reforça la connexió entre la recerca científica de primer nivell i el compromís del govern amb els avenços per a la inclusió a la societat. De manera que les persones amb sordesa que es comuniquen oralment cada cop més puguin participar activament a la societat i en l'àmbit formatiu universitari de recerca. Dit això i agraït a tots els membres de la taula, vull destacar que al llarg del matí tindrem l'oportunitat d'endinsar-nos en 3 blocs importants.
Començarem amb una mirada esperançadora cap al futur de la recerca biomèdica amb la ponència sobre els avenços en teràpies cel·lulars per al tractament de la pèrdua auditiva, que el professor Marcelo Rivolta ens presentarà i el que agraïm profundament que ens acompanyi aquí. Serà una oportunitat única conèixer com la investigació més avançada pot tenir un impacte directe a la plena autonomia i qualitat de vida de les persones amb sordesa. Continuarem amb un segon bloc amb un espai clau per entendre reptes i oportunitats de l'ampliació de la cobertura de les pròtesis auditives. I així tindrem l'explicació d'un cas a França per part de Jan Grisset, president de la Federació Francesa de Persones amb Sordesa, Surdifrance, i una taula rodona amb el doctor Francesc Roca-Riba, Carles Mundet i Carles Campuzano, que, com sabeu, és el president de la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya. Així que agraïm també la seva participació. Com sabeu, a Catalunya la cobertura pública dels audiòfons finalitza als 26 anys. I això significa que a partir d'aquesta edat, qualsevol persona amb pèrdua auditiva que necessiti una pròtesi auditiva audiòfon, que és vital per mantenir la comunicació i la plena autonomia, ha d'assumir íntegrament el cost o anar a ajudes marginals de drets socials. Aquest topall d'edat deixa un forat enorme per a les persones adultes i fins i tot elimina el dret de les persones que ja ho tenien reconegut quan arriben a l'edat de 26 anys, que és una situació absolutament inusual dins del sistema de salut, que algú que està reconegut se li tregui el dret i la prestació perquè ha arribat a 26 anys. És per reflexionar i prendre mesures polítiques del nivell. En canvi, a molts països europeus la situació és molt diferent i més avançada. Hi ha models de finançament públic que cobreixen pròtesis amb edat superiors als 26 anys o fins i tot sense límit d'edat, com és el cas de França. Aquest contrast ens mostra que és possible i necessari avançar també a Catalunya i avui a la taula rodona parlarem de com ho podem abordar. I finalment abordarem un aspecte imprescindible per la inclusió, l'accés a la cultura, i per això tindrem les aportacions de Francesc Vilaró, Albert Minguillón i Judit Colell, en presència de la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, i també els agraïm molt la seva participació. Com veieu, és un programa complet, amb diverses perspectives. Estem pensant més en el present però també en el futur, i això ens ajudarà a aprofundir i avançar en aquests temes. Enguany, a més, celebrem la 15a edició dels Premis Federació ACAPS. Aquests premis en les seves categories individuals i col·lectives posen en valor la trajectòria i compromís que contribueixen a la inclusió de les persones amb sordesa que es comuniquen oralment i als seus drets. És un moment per visualitzar la dedicació de persones, equips i projectes que fan avançar cap a una societat accessible i inclusiva per a les persones amb pèrdua auditiva. I és també un moment per celebrar junts els petits i els grans assoliments i fites del compliment d'aquests drets. Us animo, ja per acabar, a participar, a fer preguntes. Hem reservat un temps a cada bloc per poder intervenir des del públic, manifestar inquietuds i qüestions, i és un moment important per escoltar-vos i recollir idees que sumin en el debat i poder incorporar punts de vista en primera persona. I ja sense més, doncs, moltes gràcies. I amb això acabo la meva presentació. I seguint el guió, doncs donarem ara pas a la senyora Dolors Luna, que faci la seva intervenció. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Raimon. Benvinguda Núria Montserrat, consellera d'Investigació i Universitats, en Jordi Oliva, que hem treballat molts cops. Ui, espereu, a veure... Sí? Millor. Hem treballat molt juntament al Codi d'Accessibilitat de Catalunya, la senyora Carmen Sacàcia, presidenta de FIAPAS, i com no podia ser menys, l'estimat Raimon, el president de la Federació CAPS. Professionals, persones sordes, famílies, molt bon dia a tots, benvinguts a casa meva, a l'11 i a casa vostra. Primerament agrair-vos la invitació a aquesta 29a, fem any rodó el proper, jornades. Us enviem una forta abraçada al nostre delegat d'11 Catalunya, el senyor Riputí, que li encantaria estar aquí, però
ha d'estar en una reunió a Madrid i no podia doblar-se, i en David Bernardo, el president del Consell Territorial, que justament també està a la mateixa reunió. Aquest tipus de jornades tan necessàries fomenten la transmesa de coneixement que en Ramon ens ha donat tota la jornada i fantàstica, el coneixement, compartir idees, projectes, molts enfocs a l'hora de treballar. Això fa progressar les persones amb discapacitat i les entitats. Durant el matí d'avui, com bé han comentat, parleu de noves teràpies, la cobertura de pròtesis auditives, no ho coneixia però em sembla que ha d'haver un avenç amb aquests 26 anys de poder gaudir de la pròtesi auditiva i a partir d'aquí s'ha acabat. Jo crec que s'ha de fer un bon empuje amb aquest tema. I finalment el tema de l'accés a la cultura. Amb dues entitats, en aquest cas, ens hem d'agermanar especialment per les dificultats que tenim amb l'accés a la informació, a la comunicació, justament per aquest tema. Els programadors culturals han de garantir la plena accessibilitat a l'oferta cultural. Parlem d'accessibilitat, entre altres, als espais físics, a les obres exposades, a la formació del personal que atén el públic, concretament, naturalment, a les persones amb discapacitat o aquelles persones, fins i tot persones grans, que tenen també altres necessitats. Sistemes de comunicació adequat per cada persona, doncs el vostre cas i el nostre cas. La subtitulació, l'audiodescripció de pel·lícules i d'obres teatrals. Tot això fa que l'experiència sigui única i inclusiva per la persona amb discapacitat. Aquestes estan ben normades al Codi d'Accessibilitat de Catalunya i entre tots hem de garantir que es faci complir i que sigui una plena realitat per tots i totes les persones amb discapacitat del nostre territori. Les entitats representatives del col·lectiu de persones amb discapacitat hem de mantenir viu el moviment, que ja ho fem, però hem de continuar. És un moviment associatiu de la nostra capacitat de reflexió, d'aportar idees noves, nous enfocs, cosa que de ben segur fareu durant el matí d'avui. I aquest és el secret per seguir endavant amb il·lusió, paraula que per nosaltres és molt important, i superar les dificultats que diàriament ens trobem totes les persones amb discapacitat. Parlant d'il·lusió, esteu a la casa de la il·lusió. Sabem una mica nosaltres d'això. Diàriament repartim molta a tots els catalans i catalanes que s'apropen als nostres venedors, que gràcies a la seva compra de productes, la ONCE i la seva Fundació ONCE donem suport a milers de persones amb discapacitat en general. Gràcies a ells i elles i als ciutadans i ciutadanes que confien en nosaltres, donem aquest suport. Repeteixo el meu agraïment per poder ser amb vosaltres. Jo crec que, no sé quants porto, Raimon, però la veritat és que em fa molta il·lusió quan l'Enric em diu necessito que em substitueixis. Abans de l'Enric estava el Xavier i em deia el mateix quan han de participar d'algun altre esdeveniment que els impedeix poder ser aquí. Em fa molta il·lusió que em diguin necessito que cobreixis a mi. És d'agrair perquè realment em trobo amb una gran família. He pogut saludar alguns amics que hem treballat molts anys junts, aquest tema de l'accessibilitat, i em fa molta il·lusió i agrair-vos enormement comptar amb ONCE i comptar amb el nostre auditori per poder participar en aquestes jornades. Mil gràcies. Moltíssimes gràcies, Dolors. Com saps, el plaer i l'estima és mútua i junts hem treballat molts temes i seguirem treballant, i jo crec que la cooperació entre tot el sector de la discapacitat també és clau, i en el marc del COCARMI hem aconseguit realment grans avenços. Molt bé, ara damos la palabra a la señora Mari Carmen Sacacia, presidenta de FIAPAS, que se conectará online porque no podía estar hoy aquí presente. Cuando quieras, Mari Carmen. Hola, buenos días. ¿Me escucháis? Nuria Montserrat, consellera de Investigación y Universidades. Jordi Oliva, responsable técnico de accesibilidad de la Dirección General Autonomía Personal y Discapacidad de la Consejería de Derechos Sociales e Inclusión. Dolors Luna, jefa de Derechos Sociales de la ONCE en Cataluña.
estimado Raimon, presidente de la Federación ACAPS, miembros del Movimiento Asociativo de Familias, amigos y amigas todos. Es para FIAPAS una satisfacción acompañaros hoy en estas jornadas y hacerlo en un espacio que reúne conocimiento, compromiso y una clara voluntad de avanzar en derechos. Quiero agradecer a la Federación ACAPS la invitación y sobre todo su trabajo constante como entidad miembro de FIAPAS referente en Cataluña. Quisiera comenzar recordando algo que nos une. Somos un movimiento de familias y personas que creen firmemente en el progreso y en la capacidad de la innovación para mejorar la vida real de quienes tienen sordera y de sus familias. En FIAPAS trabajamos desde esa convicción, porque avanzar no es una opción, es una responsabilidad. Sabemos que hoy la ciencia y la tecnología están abriendo caminos que hace unos años parecían impensables. La investigación en terapia celular regenerativa, los avances en audífonos e implantes, la inteligencia artificial aplicada a la accesibilidad o la mejora en los entornos auditivos. Todo ello está transformando lo que significa oír y participar plenamente en la sociedad. Pero la innovación solo cobra sentido si llega a las personas. Y ahí es donde el movimiento asociativo tiene un papel insustituible: conectar el progreso científico con la vida cotidiana de las familias. Acompañar, informar, trasladar las necesidades reales, impulsar cambios normativos, vigilar la equidad en el acceso a las prótesis, denunciar las brechas que aún existen y promover soluciones. Eso es también estar en la vanguardia. Desde FIAPAS defendemos un principio muy simple. El derecho a oír es la base para poder comunicarse, aprender, trabajar, disfrutar de la cultura y participar plenamente en la vida social. Y para que sea una realidad para todas las personas, necesitamos prótesis auditivas, productos de apoyo a la audición adecuados, servicios accesibles y políticas públicas que hagan efectivo este derecho. Hoy, aquí, se va a hablar también de cultura, de sanidad, de investigación, de accesibilidad. Todos estos ámbitos están relacionados. Cuando una administración decide mejorar la cobertura de audífonos, cuando un teatro adapta su espacio, cuando se impulsa un plan de accesibilidad, cuando una universidad apuesta por formar a profesionales en audiología, todo eso contribuye a que una persona pueda oír y comprender mejor, y a que su proyecto de vida no esté condicionado por barreras evitables. Las familias lo sabemos bien. Llevamos décadas impulsando cambios, aportando experiencia y anticipando necesidades. Y lo seguiremos haciendo, porque la innovación no es solo tecnología, es liderazgo social, es visión de futuro. Por eso me alegra especialmente que estas jornadas reúnan a ciencia, administración pública, cultura y movimiento asociativo. El trabajo conjunto permite avanzar. Quiero terminar con un mensaje muy claro. Cada paso hacia la accesibilidad auditiva, cada mejora en una prótesis, cada actualización normativa o cada investigación que abre nuevas posibilidades es un paso hacia la igualdad de oportunidades. Desde FIAPAS seguiremos trabajando para que ese progreso llegue a todas las personas sin excepciones, para que el derecho a oír sea real, efectivo y garantizado a lo largo de toda la vida, y para que nuestras entidades, como la Federación ACAPS, sigan siendo referentes en esta tarea común. Muchas gracias. Muchas gracias, María Carmen, y un placer, como siempre, compartir estas inauguraciones de nuestras jornadas. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Passem ara a la intervenció de Jordi Oliva, del Departament de Drets Socials i Inclusió. Gràcies. Gràcies, Raimon. Bon dia a tothom. En primer lloc, voldria agrair la presència als assistents i també als organitzadors per l'encert en programar una jornada que recull i relaciona les dues vessants que incideixen en la qualitat de vida de les persones amb sordesa, la sanitària i la social. Dos àmbits essencials, tal com s'ha pogut copsar fa tot just 3 dies en el debat parlamentari que ha precedit a l'aprovació de la llei de l'Agència d'Atenció Integrada Social i Sanitària a Catalunya.
I aquest programa diversificat de la jornada d'avui té coherència amb el moment en què ens trobem quan parlem d'accessibilitat, que és l'aspecte al que em referiré. Ens trobem en un moment molt important, que és l'arrencada del nou Codi d'Accessibilitat. Parlem d'arrencada, tot i que ja han transcorregut uns quants mesos des de la seva entrada en vigor, perquè es tracta d'una regulació amb un abast molt ampli, amb una ambició gran i amb una voluntat transformadora profunda. L'accessibilitat a la comunicació, juntament amb la transformació de l'entorn existent, són probablement els dos reptes principals que el nou codi afronta. Es tracta de dos aspectes que fins ara no havien estat objecte de l'atenció que es mereixen i que sovint, davant el buit regulador, quedaven a la voluntat dels actors l'eliminació de les barreres existents. Revertir aquesta situació requereix una base normativa i una estratègia de progressivitat que el Codi d'Accessibilitat aporta. Estratègia que s'ha de preveure a curt i mig termini per disposar de mesures d'aplicació immediata, però també per anar aterrant els nous requeriments de manera progressiva per tal que la societat i els agents implicats tinguin temps per incorporar-los i es produeixin uns avanços ferms i constants que consolidin les mesures i que la seva aplicació deixi de ser un afegit i es converteixi en quelcom habitual i natural. Tot això sense perdre de vista els avenços tecnològics que en el camp de la comunicació poden oferir noves possibilitats i cal anar incorporant-los, però també cal vetllar perquè el seu ús generalitzat no generi noves discriminacions. L'àmbit de la cultura és un exemple d'aquest camí, on els aspectes comunicatius tenen una gran incidència, com es veurà a la darrera taula rodona, i on la planificació adquireix gran importància. I és precisament la planificació un dels aspectes que la Llei d'Accessibilitat i el Codi que la desenvolupa situen en primer terme i li atorguen un rol essencial com l'instrument que permet identificar les mancances i necessitats a resoldre per un costat, determinar de quina manera i quan es resoldran per l'altre i monitoritzar l'evolució d'aquest procés. És el cas dels plans municipals d'accessibilitat que ofereixen una visió global de les actuacions a realitzar sobre el territori, espais i serveis competència de cada municipi, però també de molts altres plans amb continguts específics i temàtiques concretes en àmbits com el transport públic o els serveis culturals. Es tracta d'un full de ruta en el que, sens dubte, les entitats del sector de la discapacitat juguen un paper fonamental. No ja des de l'acompanyament i el suport que presten a cada col·lectiu, ni des del paper reivindicatiu que també desenvolupen, sinó des d'un punt de vista qualitatiu, en tant que validadores des de l'experiència d'usuari de les solucions i mesures adoptades, en tant que detectores de necessitats insuficientment cobertes i en tant que potenciadores del coneixement especialitzat en tot allò que afecta els seus associats. En aquest sentit, des del Departament de Drets Socials i Inclusió valorem i agraïm iniciatives com la d'aquesta jornada que de ben segur oferirà visions i perspectives interessants i animem a tots els assistents a seguir-la, participar-hi i aprofitar-la. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies per les paraules i passem ara al torn de l'honorable consellera de Recerca i Universitats, senyora Núria Montserrat. Molt bon dia, muy buenos días. President de la Federació CAP de Serveis Socials 11 Catalunya, presidenta de la Confederació Espanyola de Famílies de Persones Sordes a Espanya. Muy buenos días a todas y a todos. És un plaer, de veritat, ser avui aquí per inaugurar una nova edició, la 29a edició de les jornades de formació per a les persones amb sordesa en modalitat oral. Moltes gràcies, en especial també al seu president, el senyor Raimon Janer, amb el qui tinc el gust de poder compartir una trajectòria científica, sempre una persona referent a la nostra institució, on estava abans treballant, i també a nivell de l'Estat, amb tota la seva recerca a través de la xarxa Ciber. Jo desconeixia personalment
aquesta doble vessant del professor Jané i li comentava a la seva filla que si jo ja tenia el teu pare amb una consideració molt especial, doncs realment quan coneixes tota la tasca que feu i que coordina, doncs encara amb més goig estem aquí avui en dia representant el govern perquè creiem realment que la inclusió és una qüestió que no podem deixar de lluitar i així ho estem fent també des del Departament de Recerca i Universitats. Gràcies també a ONCE, a FIAPAS i a totes les entitats que any rere any feu possible aquest espai que certament és tan necessari. Vull començar també reconeixent la feina de CAPS, una feina que és constant, que és compromesa, que posa les persones al centre i que té aquest impacte real sobre la vida de totes les famílies. Aquestes jornades són una bona prova d'això, un espai que forma, un espai que acompanya i permeteu-me destacar també una cosa que considerem clau, el valor del treball en xarxa. La xarxa de les famílies de CAPS és un exemple també preciós de com el suport mutu i compartir experiències que poden realment tenir un impacte tan important a transformar la vida de les persones. Quan una família comença aquest camí pot parlar amb una altra que ja l'ha transitat. Tot això també ajuda, les pors es fan més petites, podem obrir portes conjuntament i generem aquesta força que diem que és col·lectiva, que no s'aconsegueix malauradament mai des de la soledat. Fer comunitat, com feu avui vosaltres aquí en el vostre dia a dia, és posar en comú dubtes, encerts i aprenentatges, fer millors preguntes, fer cada vegada millors preguntes, ser més combatiu, però també amb tot el respecte que sempre tracteu aquests temes i és una de les millors eines realment perquè puguem avançar. Aquestes jornades també, deixeu-me que us digui, que arriben en un moment en què Catalunya està fent una aposta molt clara pel coneixement, per la recerca i per la innovació. Però també, com s'ha comentat abans, aquesta aposta no té sentit i és nul·la si no hi ha un impacte a la vida de les persones. La ciència i la tecnologia han d'estar al servei de tothom. Quan parlem de noves teràpies, tenim moltes ganes també d'escoltar la seva ponència, senyor Marcelo Rivolta. Parlem també de teràpies tan avançades, com les cèl·lules mare, aquestes que poden diferenciar-se a qualsevol tipus de teixit per fer noves teràpies cel·lulars, de pròtesis més accessibles o de projectes de recerca que busquen millorar la qualitat de vida. Estem parlant d'un futur que segurament serà molt més just i molt més inclusiu. La jornada d'avui ho reflecteix perfectament. Es parlarà d'avenços científics, d'experiències internacionals, d'accessibilitat cultural i de polítiques públiques. Ho feu des d'aquestes mirades tan diverses, des del món mèdic, el món universitari, i incorporant les administracions, el sector cultural i sobretot les persones que conviviu amb la sordesa. Aquest enfocament que diem polièdric, col·lectiu, és el que ens fa més forts. I des del nostre departament, des del Departament de Recerca i Universitats, continuarem treballant perquè la recerca que fem al país es tradueixi en oportunitats reals. Volem que el coneixement contribueixi a garantir drets i això ho fem des de l'accés a la universitat, des de les proves d'accés a la universitat. Però també estem realitzant un mapeig d'aquestes necessitats en la formació contínua al llarg de la vida, no únicament en el moment d'accés a través de les PAU a les universitats, sinó també durant l'estada d'aquests estudiants a les universitats, durant la seva capacitació com a doctorants o investigadors i també com a professors universitaris. Els formadors de nou jovent, de nou talent, que ha de contemplar aquesta mirada a 360 graus. Això ens preocupa molt perquè volem que el coneixement contribueixi a garantir drets i a no deixar ningú enrere. Per acabar també vull donar-vos les gràcies en primera persona, gràcies a les famílies, als professionals, al voluntariat i a totes les persones que heu omplert avui aquest espai. Aquestes jornades són realment possibles gràcies a vosaltres. Desitgem aquest dia ple d'aprenentatges, de connexions i de converses que us acompanyin més enllà d'aquesta sala i moltíssimes gràcies de nou per convidar-me i sabeu que el govern de la Generalitat avui a través de diferents departaments treballem d'aquesta forma interdepartamental, tenim també espais interdepartamentals per abordar temes de país com el tema de la inclusió i des del dia d'avui també ens comprometem a donar respostes a algunes qüestions que he escoltat als passadissos en referència als implants i quelcom que també he après en aquesta taula
I bé, doncs estarem en contacte i moltes gràcies de nou. Gràcies. Moltíssimes gràcies, consellera, per aquestes paraules, per aquesta complicitat, per aquesta proximitat i per aquestes ganes, també amb aquest punt de visió de recerca, d'estar sempre obert a nous reptes, a noves vies de solució i aquest treballar plegats i conjuntament. Sí que sense més, agraïm a tots els membres de la taula i amb això donaríem per acabat la inauguració. Moltes gràcies.